La zona esportiva del Congost s'ha convertit en una festa de l'esport escolar amb les trobades esportives de primària 2017. Centenars d'alumnes de centres educatius de primària de Manresa han participat durant tot el matí en 4 activitats esportives diferents. La trobada esportiva de primària és una jornada amb caràcter lúdic organitzada per l'Ajuntament de Manresa que té com a objectiu potenciar la formació integral dels infants mitjançant activitats esportives respectant els valors pedagògics de la competició. És una festa on agrupem gran part d'aquests col·lectius amb una matinal que tasten diferents esports. L'objectiu aquí no és gens competitiu, l'objectiu és gaudir, passar-s'ho bé, disfrutar. Són equips mixtes, per tant estem combinant nens i nenes al mateix moment, diferents escoles. A cada zona de joc hi ha hagut persones dinamitzadores, tots ells voluntaris del Manresa Rugby Club i alumnes de cicle superior d'animació d'activitats físiques i esportives de l'Institut Quercus i de l'Escola Joviat, que han vetllat per l'activitat i han orientat els participants sobre els aspectes tècnics concrets de cada esport. Segons el propi Ajuntament, durant tot l'any es porten a terme altres activitats amb la finalitat de promoure l'activitat esportiva en coordinació amb els centres educatius, com els programes de natació a les escoles i l'esport a la carta. D'una banda tenim l'esport a la carta, on durant tot l'any alumnes de primària i secundària a través dels clubs i a través dels equipaments esportius tasten diferents esports en horaris lectius, tasten diferents esports que es poden practicar a la nostra ciutat, amb l'objectiu clar de fomentar l'activitat i els hàbits saludables en aquestes edats infantils. El gran objectiu de tots aquests programes, segons explica l'Ajuntament en nota de premsa, és promoure l'activitat esportiva i els hàbits de vida saludables.